agraïment a la Marta Macías, a tot l'equip del Forgender, per aquest acompanyament que ens està fent a l'hora de portar a terme la certificació. Com ella deia, què representa per nosaltres aquest segell? Doncs representa molt, perquè d'alguna manera ens porta aquesta transversalitat que nosaltres des de bon principi hem volgut imposar en el nostre propi Ajuntament, perquè pensem que les polítiques de gènere, les polítiques de gènere, el que deia de gènere, han de ser unes polítiques transversals on participin totes les regidories. No ha de ser només la regidoria d'Igualtat qui impulsi, sinó que ha de ser un front comú, i aquest és el que jo crec que és el valor que té, un dels valors que té aquest certificat 50-50. L'altre, nosaltres estem en la fase aquesta d'on som, estem al certificat de confiança, que m'he apuntat abans a l'hora quan han determinat una mica les fases o els passos, i nosaltres estem aquí, estem en aquesta... Tenim opció, hem tingut opció de tenir-lo, perquè som un municipi que des de fa molt temps apostem per les polítiques de gènere, apostem per veure el nostre municipi en clau de gènere, i per això ens ajudarà moltíssim, ens dona aquesta confiança, ens empeny i ens esperona a seguir treballant, i a més, la mateixa manera que ens esperona també ens fa una alerta en el sentit que tenim d'aquí 2 anys un compromís que hem assolit anteriorment i que evidentment hem de complir. A l'acompanyament, jo destacaria, abans de dir l'acompanyament, i agraeixo a la Marta en aquest sentit, perquè la dificultat en la que ens hem trobat, que abans ho explicava la meva tècnica d'Igualtat, l'Isabel Cabré, és la resistència d'algunes àrees, per diferents motius, perquè no acaben de creure-s'ho, perquè tenen molta feina, perquè falta personal, en fi, i ens han donat una sèrie de pautes com ara, això ja ho teniu fet, és donar-li la volta i potser fer molta pedagogia, això hem fet. Estem fent també formació, és a dir que hi ha diferents àrees que ens han rebut amb més ganes o menys. Però totes s'han posat les piles, val a dir-ho, i tothom està ara per ara en condicions de tirar endavant aquests compromisos que hem adquirit. Nosaltres hem fet moltes coses des de fa molt de temps, però sí que coincideixo, abans parlàvem a la taula que depèn del color del polític en qüestió, de les ganes que hi posi, pot desenvolupar-se d'una manera o d'una altra. Nosaltres fins al 2015, que vam constituir un govern a 4 bandes, un govern d'esquerres, doncs la perspectiva de gènere a la nostra ciutat era diferent. No vull dir que fos molt pitjor, però no era igual. Des que vam assumir aquesta responsabilitat s'han fet moltes coses. Jo només voldria destacar 3 aspectes molt importants per a mi i que defineixen una mica les línies d'actuació del nostre municipi. Per una banda, potenciar l'atenció i la informació de les dones, recuperant un centre que teníem compartit amb gent gran. Hem recuperat un centre que és l'Espai Montserrat Roig, en el qual nosaltres identifiquem tots aquests serveis d'atenció a les dones. Estem impulsant-lo moltíssim. Han tingut, com tothom, la desgràcia de la Covid, el qual ens ha marmat moltes de les perspectives que teníem, però ara tornem amb moltes ganes i amb molt d'impuls a impulsar aquest centre. Aquest centre té una particularitat que jo crec que val la pena que la comenti aquí, que és el servei de primera atenció d'urgència, que és l'ESPAU, única al Baix Llobregat, i ara no sé si a la resta del territori hi ha un funcionament. Aquest centre és un centre que atén a les dones víctimes de violència de gènere, però també els de violència en àmbit familiar.
Aleshores, això s'activa a través de la policia local i dels Mossos d'Esquadra per indicació de la pròpia víctima. En 24 hores, o menys de 24 hores, la psicòloga referent té una entrevista amb aquesta persona i es dona també el benentès que aquesta referent, aquesta psicòloga referent, serà la que hi ha després en el CIAT, en el Servei d'Informació i Atenció. Per tant, fem un vincle, seguim el circuit i no permetem que aquella persona caigui en un moment determinat. L'altre factor o l'altre espai en el que treballem moltíssim també és el d'espai urbà, com plantegem l'espai públic. Abans n'hem parlat molt, la moderadora de la taula ha parlat de moltes experiències nostres i unes eren com la Sara Ortiz ha parlat del punt 6 i de la intervenció de l'espai públic. Nosaltres això ho hem fet, ho hem portat a terme des del 2006. Han donat una sèrie de diagnòstics que a través dels pressupostos hem pogut anar vehiculitzant, algunes, com la il·luminació, no totes, evidentment, tenim molta feina encara per fer. Després hem estat també, com dèieu, hem desenvolupat ja definitivament el protocol per l'abordatge de les violències en espai d'oci, tant públic com privat. Pensem que la majoria teníem el públic, però nosaltres hem volgut anar més enllà. Fer el privat també, perquè el privat considerem que nosaltres ens movem en un municipi amb 5 quilòmetres també de platja, amb moltíssima oferta d'oci nocturn, en el qual és indispensable que hi hagi això. I a part d'això, després havíem parlat també del nomenclàtor, que també hem demanat una consultoria perquè ens faci una mica el diagnòstic d'aquest nomenclàtor, no tan sols per constatar el que ja sabíem que era una evidència, que no hi ha noms de dones als carrers i a les places de la nostra ciutat, sinó una mica també per corroborar com està l'estat d'aquestes plaques. Per últim, en aquest sentit, tinc molt poc, per últim, la part que també us deia que eren 3 pilars, informació a les dones, intervenció en l'espai públic i també educació, coeducació, difusió i formació. Aquesta a través del Pla Educatiu d'Entorn hi participem amb la guia educativa i a més tenim, que també permeto explicar-vos-ho aquí, un concurs de curs contra la violència que s'adjunta amb una sèrie de formacions a la canalla que hi participen, que pot ser canalla de 14 a 18 anys. Sé que no em puc estendre gaire més. Gràcies per escoltar-me i res, fins ara. Moltes gràcies.